Com demostres que la Terra és rodona? Una observació pot canviar la nostra visió del món. Eratòstenes era un matemàtic, astrònom i geògraf que va canviar la manera de veure el planeta Terra. Eratòstenes es va fixar que el dia 21 de juny, a les 12 del migdia, a la ciutat de Swan, els objectes no feien ombra. En canvi, el mateix dia, a la mateixa hora, a la ciutat d'Alexandria, sí que hi havia ombres. Com podia ser que en el mateix moment no hi hagués ombra a Swan, però sí a Alexandria? Agafem aquestes dues torres de les dues ciutats. Les farem molt altes perquè les puguem veure des de l'espai. Si la Terra fos plana, els rajos de sol farien que fessin la mateixa ombra, però si donem una mica de corba al mapa, veiem per què les ombres no són iguals. No es va quedar amb aquesta reflexió i va seguir estirant el fil per saber quina era la circumferència de la Terra. Eratòstenes sabia que la distància entre Swan i Alexandria era de 5.000 estadis. L'estadi era la unitat de longitud grega. Un estadi equival a 180 metres, aproximadament. Com podeu veure, els rajos de sol, la torre i la seva ombra formen un triangle. Fixem-nos que els rajos de sol sempre són paral·lels entre si. Ara estirem les dues línies de les torres fins al centre de la Terra i veiem com el triangle que es forma entre les dues torres i el centre de la Terra és semblant al triangle que es forma entre la torre d'Alexandria i la seva ombra i, per tant, tenen els mateixos angles. Eratòstenes va descobrir que l'angle del triangle entre els rajos de sol amb la torre era de 7,2 graus. Com que el triangle tenia el mateix angle que el que hi havia entre les dues torres, sabia que l'angle entre totes dues torres era de 7,2, també. Cronotest. Saps quants graus té un angle complet? A. 365. B. 180. C. 360. Un angle complet són 360 graus. Eratòstenes sabia que l'angle entre les dues ciutats era de 7,2. Així que si dividia els 360 graus entre 7,2, sabria a quant equivalia la distància entre Alexandria i Swan a la proporció de la circumferència de la Terra. Si dividim 360 entre 7,2, sabem que 7,2 és una cinquantena part de 360. La distància real entre Alexandria i Swan era 5.000 estadis i, per tant, per saber la circumferència total de la Terra, només havíem de multiplicar 5.000 per 50. Sabem que un estadi equival a 185 metres, així que si fem la conversió multiplicant 250.000 per 185, ens surt que la Terra, segons Eratòstenes, mesurava 46.250 quilòmetres. Actualment, sabem que la mesura que s'ha agafat de circumferència de la Terra és de 40.067 quilòmetres. Així que, tot i que Eratòstenes no la va encertar del tot, s'hi va costar molt sense necessitat d'eines com calculadores, internet o satèl·lits. Per fer tots aquests càlculs, Eratòstenes va aplicar trigonometria. La trigonometria és la branca matemàtica que estudia els angles i la seva relació amb els costats dels triangles. La trigonometria es pot aplicar en molts camps, com les metamatemàtiques, l'astronomia, la geografia i altres ciències. Si no fos per Eratòstenes i la trigonometria, potser encara pensaríem que si naveguéssim molt, podríem arribar al final de la Terra. En canvi, gràcies a la seva reflexió, ens vam poder plantejar que si navegàvem suficient, sempre acabaríem tornant a casa.